Pugem al campanari. És que li canviarem a la campana gran fa poc. Ay, me da más vértigo. Bueno, saps el balconet que se ve. La plaça. El balconet xicotet. Així hi ha una porta que posa no passar. Així estava tot el mecanisme del rellotge, que ara ja no se gasta. Gràcies. Molt bé.